Aquest és el moment en què Oriol Junqueras i Ada Colau entraven a la presó Model. No, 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 no s'espantin. Era una imatge que pretén marcar el compromís de l'acord signat avui mateix entre Generalitat i Ajuntament de Barcelona per tancar la presó, un tancament que sigui ja definitiu. Ara començaran a tramitar els permisos per construir dues noves presons, un cop tancades les de la Trinitat i la de la Model, que ha de ser la següent. L'Ajuntament cedeix aquests solars a la zona franca perquè comencin les obres el 2018 amb un cost inicial de 110 milions d'euros. El que acabem de signar, d'una vegada per totes, fa que hi hagin els terrenys concrets perquè es pugui traslladar la Model i aquí puguem fer equipaments públics i guanyar espais verds tan necessaris a l'Eixample. D'aquest conveni el que no volem extreure en són promeses, en volem extreure fets concrets, i el que està clar és que avui comença el compte enrere pel tancament de la presó Model.